una gran oportunitat per practicar la lectura, per endinsar-se en una bona història, en un bon llibre, en com està escrit, no? Paladejar tot això que són els recursos literaris, que tenen, però amb aquesta plus afegit de la vinculació amb la vostra feina. Soc una mica lletra ferida i volia compartir el que jo llegeixo amb els altres professionals i altres membres de la comunitat. És un llibre que parla d'una malaltia i d'una mort, però ho fa des d'un punt de vista molt vital i transmet molt bé les emocions del pare i del fill, en aquest cas del llibre. El tema de la transparència, no? En explicar els casos, en actuar, per què operem d'una manera o no d'una altra, clar, tot això, quan tu ets un pacient, ho vius d'una manera molt diferent. I clar, en aquest llibre està molt confrontat. M'ha semblat interessant, perquè tothom ha participat bastant i hem posat en comú aspectes del llibre que tractàvem.